Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Iniciem la darrera setmana de la temporada i del programa. Avui tenim doncs, un espai preparat amb tres temes que esperem que us agradin, ja que parlarem del que encara és tabú, com és la menstruació. Canviarem radicalment de tema i d'història amb la Diada dels Reis. I, com no, acabarem visitant Mollerussa i parlant del club tenis de tenis taula que compleix 25 anys. Comencem. Avui ha començat un dels cursos de la Universitat d'Estiu de la UDL, el cicle menstrual, eina d'autoconeixement i de transformació social. A Connecta Lleida Pirineus hem entrat a una de les seves classes i hem parlat amb diverses de les professionals que ofereixen aquestes sessions. Aquest cap de setmana ha tingut lloc a la Pobla de Segur la Diada dels Reis, aquesta festa que ha tingut el seu plat fort amb la baixada dels Reis pel riu, pel Noguera Pallaresa, el diumenge, però també ha tingut altres novetats aquest any en aquesta 44a edició i avui us les explicarem. Avui al Connecta Lleida Pirineus repassem la història del Club Tenis Taula Mollerussa, una entitat que ha experimentat un creixement meteòric tant a nivell del primer equip com de la base. Doncs comencem. Parlar de la menstruació encara ens consta de fer-ho d'una manera normalitzada. Cada dia donem petites passes, però, com dèiem, són petites. A la Universitat de Lleida, dins de la Universitat d'Estiu, s'està fent un curs sobre educació menstrual durant aquesta setmana. I Josep Cambrai, bona tarda. Primer de tot, explica'ns en què consisteix aquesta formació. Doncs Mariví, com bé has dit, la universitat no acaba quan acaba el curs, sinó que tenim aquests cursos d'estiu i, en concret, avui ha començat un sobre el cicle menstrual. Ara mateix ens trobem al descans i aprofitarem perquè ens expliquin una mica què podrem trobar en aquest curs. Bon dia, Verònica. Bon dia. Explica'm una mica els objectius que teniu amb aquest curs, que dura tota la setmana. Sí, els objectius principalment són tres. Per començar, doncs, que les persones que s'apuntin al curs doncs, que aprenguin a entendre tot el cicle menstrual i en concret la menstruació doncs, com el que és, no? Que és un signe de salut, i que puguem canviar aquesta mirada, que comencem a viure el nostre cicle com amb benestar, no? Com un símbol de qualitat de vida. Per aconseguir tot això, el que fem al llarg de totes les sessions és proporcionar a les persones que s'han matriculat, els hi proporcionarem doncs, tots els nostres sabers, recursos, tant humans com materials. Veuran, ara ho veureu, que hi ha tota una exposició amb material de molts tipus que els hi volem ensenyar per fer una mica d'educació menstrual. Finalment, tot això el que es tracta és doncs, de ressignificar els nostres cicles i poder veure doncs, que és, no és allò que passa un cop al mes, sinó que és quelcom que atravessa diferents àmbits de la vida d'una persona. I també teniu diferents especialistes, no? Diferents professionals que toquen diferents àmbits, perquè ara en parlarem amb dues, però n'hi hauran moltes més durant la setmana. Sí, exacte. Avui tenim a l'Anna Puigdemassa i a la Victòria López, però els altres dies, doncs, per exemple, comptem un dia, comptem amb la Yolanda Florença Cabré, que és una llevadora de la CIR, que vindrà a parlar-nos doncs, d'alguns desequilibris, no? Com poden ser el síndrome d'ovaris poliquístics, miomes... Després també un altre dia comptem amb una entrenadora física especialitzada en la dona, que és la Raquel Barrachina García, doncs que es parlarà de sol pèlvic, de core, ens parlarà una mica de com connectar amb els òrgans interns i com podem aprendre a alleujar una mica nosaltres mateixes aquestes petites molèsties que podem tindre durant la menstruació. I abans de que entrem a conèixer la classe, explica'm, també hi ha molta varietat dins de l'alumnat? Sí, la veritat és que el perfil és bastant variat. S'han matriculat des de persones que es dediquen al món de l'educació, per exemple, hi ha dos tècnics que treballen a la Fundació Antisida, una altra tècnica que treballa a l'Associació de Dones LICA de Lleida, tenim estudiants de Medicina, tenim estudiants d'Infermeria, sí, la veritat és que l'espectre de matriculades és com a bastant ampli.
Doncs anem a conèixer una mica més sobre aquests cursos que es van originar arran d'una jornada sobre l'educació menstrual que es va celebrar, es va dur a terme al novembre i es van quedar curtes, no? Va anar tan bé que van dir, això ho hem d'expandir. Van així més o menys, Anna? Tal qual ho expliques, sí, això va ser per sort al novembre d'aquest any, tot i que la subvenció l'havien donat abans de tota l'època Covid i nosaltres sí o sí volíem fer-ho presencial. No volíem que fos una jornada online, així que vam anar posponent fins que es va poder fer presencial i realment, clar, crec que va ser una tarda, ens vam quedar curtíssimes i la gent tenia moltes ganes de més informació i vam dir, doncs vinga, presentem el curs aquest de la Universitat d'Estiu. I de moment, només portem ara unes horetes aquest matí, sí. Com ha anat? Doncs ha sigut super, com que hem connectat tot és molt ràpid, ha sigut molt participatiu. La idea principal d'aquest curs, quan el vam anar muntant amb la Verònica i la Victòria, era sobretot si hi ha una part teòrica, perquè és important els coneixements, però tenim molt pensat tot de dinàmiques pràctiques, perquè algo que tenim molt clar és que la vivència menstrual s'ha de viure, no es pot teoritzar, i per això tenim pensades i ja hem fet moltes dinàmiques participatives també per fer més cohesió de grup i ha sigut superxulo, la veritat que sí. Doncs moltes gràcies, Anna. I ara està a punt de que començar de nou aquesta sessió, però abans de començar, Victòria, explica'ns què tens preparat per la sessió d'avui i les posteriors que hi haurà durant la setmana. Molt bé, doncs avui començo parlant del context general de la cultura menstrual, no? Diguem que la meva participació, el contingut de les meves xerrades van de lo més global a lo més personal, i avui comencem precisament per això, per el context social, cultural, antropològic, de la cultura menstrual que hem tingut fins ara, que no és la més adequada per als cossos cíclics, fins a la cultura menstrual que estem creant avui dia ja des de fa temps i que això ens genera més salut, més benestar i més plenitud en nosaltres mateixes. I demà ja passarem més a la part més de funcionament del cicle menstrual, a nivell de fisiologia, a nivell de com les hormones funcionen, tenim diferents fases i com això influeix en nosaltres mateixes. I en dimecres és des de nosaltres com influeix això en la nostra vida i en el nostre món i en les nostres relacions de tot tipus. Doncs moltes gràcies, Victòria, i ara us deixem perquè tornaran a entrar tots els alumnes i no volem interrompre aquesta classe d'aquests cursos de la Universitat d'Estiu, que segueixen mantenint l'aprenentatge durant aquestes primeres setmanes de juliol. Fantàstic, i a més aquest curs que parla de la menstruació serà fins al dia 8 de juliol. Gràcies, Josep, que vagi molt bé. Sempre s'aprenen coses, eh? El que fem, com cada dia a aquesta hora, és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió. Allà ens està esperant Núria Sirvent per fer-nos un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Núria, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Avui al Notícies Lleida us explicarem com ha acabat la història del Ramon, un pastor de Farrera, al Pallars Sobirà, que ha hagut de tancar la seva explotació, la única de la zona, per atacs d'un os. Aquest diumenge ha ordenat la seva baixada de la muntanya i ha avançat així 3 mesos la tornada de les ovelles a Puiggròs, on passen habitualment l'hivern. També descobrirem quin lleidatà de renom ja forma part de la galeria d'il·lustres lleidatans del despatx noble de la Paeria de Lleida. I en esports parlarem de la cursa que ha reunit més de 2.500 atletes i 10.000 visitants a la Vall de Boí. Aquestes notícies i la resta de l'actualitat a partir de 8:45 del vespre. Moltes gràcies, Núria. El transport manual de la fusta des dels boscos del Pirineu fins a la plana i el litoral va donar lloc a un ofici que és el dels Rallers, com cada any rememora la Pobla de Segur amb la Diada dels Rallers. La festa s'ha celebrat aquest cap de setmana amb tot un conjunt d'activitats, les de sempre i també algunes noves, com ara ens explicaran l'Eva i en Jofre. Hola, Jofre, benvingut.
Hola, bona tarda, Mariví. Doncs sí, aquest últim cap de setmana, com cada primer cap de setmana de juliol, ha tingut lloc la Diada dels Rallers, que ha arribat a la seva 44a edició, aquesta festa que el que vol és mantenir viva una mica la memòria d'aquest antic ofici que es va fer aquí a la Pobla de Segur i a tot aquest entorn fins a principis del segle XX. Aquest any la festa s'ha celebrat ja amb tota la seva normalitat i ha tingut dues novetats principals. La primera és que dissabte, abans de la baixada més típica de diumenge amb els Rais pel riu, va tenir lloc una baixada per aquest tram de riu que tenim aquí, al tros del Congost de Collegats, un lloc per on no baixen habitualment els Rais, i un Rai va baixar per aquí una mica sortejant les complexitats d'aquest tros. I a més d'aquesta novetat, també el dijous es va celebrar una gincama raiera, una activitat diferent en la qual vam poder assistir i veure com van vibrar els participants i tota la gent que la van a veure. Primera prova, què s'ha de fer aquí? Bueno, aquí el que han d'agafar és una biga de rai, estirar-la fins al final de punta a punta i passar-li el relleu a l'altre. Tot té alguna relació amb el món raier, sí, no? Sí, al final ens dediquem tots a la fusta i a l'aigua i al final totes les proves tenen relació amb el món raier. Si no, continueu i ja veureu quin és. Aquí continuem, següent prova, Blai. Què estan fent aquí exactament? Ara mateix estan serrant el tronc, estan serrant amb una serra tradicional i amb aquesta serra el que veiem és que costa molt serrar i val molt més la tècnica que la força. I ara mateix estem veient que aquell equip està a punt d'acabar de serrar mentre que els altres, com aquells, estan una mica encallats, ¿vale? Per tant, cal habilitats diverses, no només és no, això, força, sinó... No només és força i velocitat i el més fort de la colla. No, no, és molta tècnica també, que és al final el que busquem a la tripulació. Molt bé, gràcies, Blai. I després d'arrossegar un tronc, tirar-se dintre l'aigua, serrar, fer equilibris, després d'arrossegar-se per aquestes serradures d'aquí, arriba l'última prova, és aquesta, en la qual... Què s'ha de fer exactament, Sergi? Doncs l'última prova és un llançament de javelina i el que consisteix és encertar amb un globo que hi ha allà lligat amb un pal i ja d'explotar el globo. I el primer equip que exploti el globo és el que guanya aquesta prova. Però això no és una javelina qualsevol, no? No. Què és això exactament? Això ahí, exactament és una de les eines que més utilitzen els raiers. És una ganxa i com podem veure té dues formes. La forma que està allí corbada i una forma més punxent. Les dues formes estaven molt afilades i s'utilitzaven bàsicament per moure els troncs. Sobretot s'utilitzaven a la part de barranquejar. Barranquejar és quan extreien els troncs de la muntanya i l'havien de fer baixar pels barrancs i pels torrents, que no hi havia prou caudal per baixar amb embarcacions. Llavors això d'aquí servia, per exemple, per clavar el tronc i ajudar a arrossegar. Vale? Era una eina per moure els troncs de forma més fàcil. I un cop ja estaves navegant, també ho feien servir? També ho podien arribar a fer servir això d'aquí per atansar-se, per qualsevol cosa que estigués a veure amb moure troncs també ho podien utilitzar. A dins de l'embarcació duien destrals catalanes, les ganxes, duien tot el material perquè poguessin necessitar durant la baixada. Aquest circuit i ha agafat la ganxa i l'he tingut de tirar amb un globo. I ha sortit fàcil això o no? Bueno, la ganxa pensava que sortiria pitjor, però bé. Bé, la primera. Bé, la segona. Aquí tenim els gràcies a Déu que han acabat primers en aquesta primera fase. Com us sentiu? Com ha anat això? Molt cansat, però molt emocionant. Ha sigut molt ràpid, tot, molt guai. La part més complicada que heu patit més, una mica cadascú quina ha fet, què?
Ara, jo crec que totes tenen el seu, totes, però ara el serrà... La més complicada és la serra perquè fa falta tècnica. L'altre, el tronc és força bruta, aquí és saltar sense res al cap com tu, i la serra és més... La xurraca ha sigut la més dura, jo crec. Ha sigut la clau, també, on us heu avançat. Sí, sí, no, bueno, hem avançat a les altres, sobretot, però la xurraca havíem de complementar-nos bé, però al final ens n'hem sortit. Al final el xurrac, fer la passarel·la a la primera, el globo a la segona, és que... Tenir sort, també. Sí. Molt bé, doncs ha sortit bé i escolteu, gràcies a Déu, per què us dieu així? Som dos jugadors, som de Tremp, expliqueu de poble, rivalitat de pobles. Gràcies a Déu no som de Tremp. Sempre que venim a poble de festa ens canten la típica broma de gràcies a Déu que no som de Tremp, però ens hem ajuntat avui com amistosament. Avui diem gràcies a Déu que som de Tremp. Gràcies a Déu que hem fet equip i que guanyarem. El problema és que som la capital, però en veritat, la capital cultural està aquí, poble. Bé. Té una mica de poble tot arreu. Trampolins i pobletans, aquí us ajunteu una miqueta. Sí, sí, sí. Fer la broma, però hi ha prou bon rotllo. I Paula, des de l'associació, aquest any heu decidit muntar aquesta activitat diferent, amb una novetat, com és això? Mira, aquest any hem decidit que ja que tornàvem a fer una diada 100% amb normalitat i com les que fèiem abans, doncs hem anat a buscar la millor tripulació, no? I com es busca la millor tripulació? Doncs fent proves relacionades amb el transport de les vigues, el serrar, l'equilibri i, bueno, i una mica doncs, també la punteria. I la gent ho sent, això de l'esperit d'aquest raier? Heu notat que al llarg dels anys es va sentint cada cop més? Sí, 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 sí. Cada cop i continua en el temps. Gràcies, Paula. A vosaltres. Bonic resum del que ha estat la Diada dels Reis que ens han portat l'Eva i en Jofre. Nosaltres us fem una proposta per aquest proper cap de setmana, una nova edició del Pau Paterres. S'arriba a la 24a edició del Festival Musical d'Estiu de Ponent amb una programació orientada a infants, adults, targarins i també a forasters. I amb la música que es fusiona amb una gran varietat de continguts i disciplines. Hi haurà circ, artesania, gastronomia... Pau Paterres que arriba amb molta força enguany. Enguany, el club de tenis taula Mollerussa compleix 25 anys d'història i ho fa amb un fet, amb un regal que no té preu, com és l'ascens a la Superdivisió d'Honor, la segona màxima categoria d'Espanya. Una fita que pocs imaginaven quan l'entitat va refundar-se l'any 97 de la mà d'una colla d'amics que jugaven en aquest esport. Veiem aquest reportatge a càrrec de l'Ignasi. Resulta que era l'any 96 que un grup d'amics jugàvem a tenis taula amb una activitat extraescolar que es feia des de l'Ajuntament de Mollerussa. Llavors, el 97 vam decidir refundar el club que havia existit anys abans a Mollerussa. I, bueno, gràcies, érem l'Igor Flores, l'Alfonso Vázquez, el Martí Eixidor, i jo i l'Igor, amb el seu pare, vam tornar a fundar el club. Vam començar a jugar a les lligues juvenils de Lleida i d'aquí l'any següent ja es vam apuntar a la lliga sènior i vam anar fent ja durant els anys. Així vam començar. Quan tenia uns 40 anys vaig trobar un amic de l'antic club tenis taula Mollerussa i em va dir, oh, dic, nosaltres encara juguem a tenis taula, dic, per què no vens un dia? Dic, pues a mi m'agradava molt això de jugar en aquest esport. Ah, diu, pues vine un dia allà, que el club el tenim allà a l'Institut Terres de Ponent. Els anys següents vam estar buscant els antics membres que havien jugat antigament al tenis taula, dels quals un era l'Agustí Pons, que fins ara ha estat jugant també al tenis taula, que es va enganxar allà com a veterà, el vam tornar a captar, i el Manel Martínez, que també ha estat molts anys aquí jugant al Mollerussa, com a veterà i com a entrenador també durant un temps. Després el que va passar és que, clar, anar als entrenos i tot això, trobaves a faltar que havia faltat una miqueta de professionalitat, per dir-ho d'alguna manera, al club, perquè estava format per quatre amics, es competia a nivell provincial, i llavors vam començar a buscar algun patrocinador, vam començar a mirar d'incrementar el número de socis. Amb els anys ens vam anar fent grans, vam anar creixent, vam intentar impulsar una escola, que vulguis que no és el que fa que a la llarga puguis anar creixent. Fer activitats per la canalla, a l'estiu fèiem campus d'estiu i tot això, i amb això amb l'entrenador que hi havia llavors, que era el Manolo Martínez, i vam fer moltes coses, fèiem algun torneig així a nivell amistós, i el club va anar creixent, vam anar pujant de categoria, vam anar pujant de segona provincial a la primera provincial, de provincial a preferent, després vam pujar a tercera nacional, és més o menys quan jo
vaig deixar el meu relleu i llavors ho va agafar el que és ara l'actual president, que és el Ricard Gómez. El Francesc Miró em va proposar ser president del club a l'any 2013 i la meva primera resposta va ser que no. Jo no volia aquest càrrec, jo era molt jove, era universitari, però m'ho va proposar a mi perquè era dels que venia més a entrenar, potser també dels jugadors més bons, els més implicats en aquell moment. I vaig dir, bueno, jo m'hi fico, però que sigui només una qüestió de papers, que siguem els tres o quatre xavals que estem davant del club els que gestionem coses amb un seguit de pares que també estaven implicats. A mesura que va passant els anys, t'impliques una miqueta més amb el club, amb el càrrec de president, agafes una mica més de responsabilitat. Vaig començar al Club Tenis Taula Mollerussa l'any 2015, llavors el club militava a la tercera nacional, el primer equip. Els jugadors hi havia l'Eric Calderó, que encara continua amb nosaltres, el Ricard Gómez, que és el president, i el Guillem Soler, que ja fa tres temporades que no el tenim. El primer any ja vam pujar de tercera nacional a segona, sol vam perdre un partit, i després vam guanyar la fase de ascens i vam pujar a segona nacional. Vam pujar de segona a primera, que llavors ja començava a ser una categoria mica que imposava, no? Perquè era la tercera màxima categoria d'Espanya. Llavors vam entrar en una fase potser ja de fitxar jugadors una mica que ja són de cert nivell. I vam veure que l'experiència era bona, que aconseguíem patrocinadors, que l'Ajuntament cada cop ens ajudava més, implicar les administracions, que això és una cosa important, fins a aquest any, que hem complert 25 anys des de la refundació del club que va fer el Xavier Clotet, que hem pujat a Divisió d'Honor, que ja quasi bé és una categoria, vaja, és la subsala, diguem, de la màxima categoria del tenis taula espanyol. És un èxit increïble per el tamany del club i per la gent. Això demostra una gran feina feta al llarg dels anys, tant com el Ricard, com per mi, encara que quedi malament dir-ho, o com el Francesc en part intermitja, que ha estat molt important també. No volem ni molt menys l'ascens a Superdivisió, òbviament això seria tirar massa llarg, però òbviament volem fer un equip perquè els jugadors de casa s'ho puguin passar bé i puguin anar a competir a cada partit. Un club com el Mollerussa, amb els pocs recursos que tenim, jo crec que és un èxit brutal. No sol estar a la Divisió Nord, sinó ja està a la Primera Nacional i era un èxit descomunal per nosaltres. Però el que més m'orgulleix com a entrenador és com hem augmentat amb la base. A part d'aquest primer equip que ara tenim a Divisió Nord, doncs, el que més orgull em fa és tindre una vintena de nens de 6 a 16 anys. I quan jo vaig començar, el primer any, hi havia 5 o 6 crios. Actualment tenim dos grups, un d'iniciació i un de perfeccionament, que entre els dos tenim més uns 25 nens. Em vaig apuntar fa 3 anys, perquè jo tenia una taula a casa de tenis taula i vaig jugar amb el meu pare, i el meu pare va decidir apuntar-me amb aquest club. Em vaig començar fa 3 o 4 anys perquè tenia una taula de ping-pong a casa, i cada any m'estaran més, me motive més. El somni de qualsevol president és que aquesta canalla, doncs, l'endemà, el dia de demà, puguin jugar a categories nacionals i supleixin els jugadors que hi ha ara. Bueno, jo vaig començar jugant a tenis taula fa 10 o 11 anys aquí a Mollerussa, perquè bueno, el meu tiet era l'entrenador en aquell moment, i em va dir que provés, i mira, me vaig enganxar, i doncs, porto des de petit, des de lo més baix de tot fins al primer equip que ha arribat. Sobretot amb el Ricard, que és el president, que tinc molta confiança, pues, sempre va confiar en mi i mira, fins al primer equip. Molts dels esforços que fem a la junta directiva van enfocats a ells. Els hi tenim un entrenador que fa un seguit d'hores a la setmana, sempre els animem que vagin a les competicions. Treballem molt a base perquè sabem que és el futur del club i vaja, a part del primer equip, l'altre 50% dels esforços van cap a ells. Durant aquest temps jo he continuat jugant, jugo a nivell de... perquè m'agrada, disfruto, m'ho passo bé, al Club Tenis Taula Mollerussa hi ha molt bon ambient. És superxulo estar aquí i t'ho passaràs molt bé. Tots som amics i mira, gaudim de l'esport i de l'amistat de tots.
25 anys del Club de Tenis Taula de Mollerussa i marxem amb un festival que us ho dèiem al principi quan hem anat a la proposta cultural que compleix 24 anys, 24 edicions, que és el Pau Paterres. Aquest divendres, entre d'altres, hi haurà l'actuació del Celtas Cortos i amb una data molt especial, 20 d'abril, arribem al final del programa. Fins demà.